Un dels aspectes típics de la cultura occidental, tant pel que fa a literatura, a art, etc., és sempre hem parlat de la forma i el fons. Bé, aquesta dualitat no existeix, és falsa. El que direm nosaltres és que l'artista utilitza aquella tècnica, utilitza aquella forma que millor s'adequa al contingut que vol expressar. Per tant, forma i fons són, diríem, formen part de manera unitària de l'obra en qüestió. Fixem-nos en aquesta obra de Picasso i mirem d'esbrinar com la forma i el contingut formen un tot indissolubles. La pregunta seria, per què Picasso en aquesta obra del 1912-13 utilitza la tècnica del collage que pràcticament ell va inventar? Bé, anem a analitzar l'obra en qüestió. Aquí tenim l'obra i comencem. D'entrada deduïm que la figura central és una ampolla perquè porta una etiqueta d'una beguda i perquè porta un tap. Per tant, sabem que Picasso sempre l'hem de situar en la pintura figurativa i per tant doncs, anem buscant quins poden ser els elements iconogràfics de l'obra. A l'esquerra de l'ampolla hi ha un got que per tant completaria la idea d'ampolla i per tant ens situaria en què la nostra lectura és més o menys correcta. Bé, si el got és un got i l'ampolla és una ampolla, probablement deduïm que aquesta forma oval de color blau seria la taula damunt de la qual hi ha l'ampolla i el got. A més, veiem que a la part inferior hi ha un paper d'embolicat, d'aquests, el que abans en dèiem un hula, d'aquells que posàvem damunt de la taula en les cases, diríem, senzilles, en les masies, etc. I veiem que al voltant de la taula, tant a la part superior com inferior, hi ha retalls de la portada i de pàgines del diari Le Journal del 18 de novembre del 1912. La pregunta és, són per atzar, és perquè és el diari que tenia al costat, o realment poden tenir un significat concret? Bé, doncs, si llegim aquesta obra, el problema és que en els museus no hi podem apropar-nos el suficient com per llegir-ho, però a la part de la dreta tenim la crònica d'una epidèmia de còlera que havia matat a soldats turcs. Fixeu-vos-hi que estem en el moment previ a la Primera Guerra Mundial. Bé, en aquest altre text el diari parla de l'avanç serbi, de ferits, de fam, dels assetjats a Adrianòpolis, per tant segueix parlant del tema de la guerra, per una banda dels milers de soldats turcs morts, per una altra banda de l'avanç serbi. En aquesta banda d'aquí dalt hi ha el reportatge d'una vaga dels sindicalistes i pacifistes en contra de la guerra. Els obrers no han de matar pels capitalistes, la guerra és una guerra interimperialista i el moviment obrer ha d'intentar frenar aquest desastre que esdevindrà el 1914. Bé, i l'etiqueta per què agafa aquesta ampolla i no qualsevol altra? Realment és interessant veure que el sus és una beguda feta de genciana. Aquest nom prové d'un rei il·liri del segle II abans de la nostra era i precisament Il·líria és el lloc on es reunia la lliga balcànica Bulgària, Sèrbia, Grècia, Montenegro, que va lluitar contra els russos a la primera guerra balcànica. Per tant, fixeu-vos-hi, està utilitzant un diari amb un tipus de notícies i una ampolla que tenen que veure amb el que està esdevenint a nivell europeu. No és, per tant, per atzar, no és per tant casual l'ús d'aquest tipus de matèries, d'aquest tipus d'elements en aquest collage. Per tant, podia haver agafat qualsevol altre article del diari, podia haver agafat els anuncis, podia haver agafat, però en canvi agafa aquells elements que denoten un cert compromís polític per part de Picasso, no hi ha per tant arbitrarietats en els significants, és a dir, els elements que formen part d'aquest collage estan escollits d'una manera molt conscient i la manera com els relaciona i com els distribueix és allò que està creant el seu significat. I quin és aquest significat? Doncs ell, Picasso, intenta amb aquesta obra reproduir les converses en un cafè sobre el tema més candent del moment, que era la preguerra mundial.
Per tant, codifica amb una sèrie de significants una sèrie de components, una sèrie d'elements que donen com a significat que es tracta no d'un bodegó, no només d'una natura morta, sinó que es tracta de crear un ambient en el qual es pugui veure que Picasso està intentant reflectir l'ambient que respira en un bar i de què es parla en aquest bar, de què parla la gent normal i corrent. Per tant, si veiem que aquí que el significant i el significat tenen una relació molt, molt, molt important i són els que, gràcies precisament a aquesta relació, podem deduir el significat d'aquesta obra. No és només una natura morta, és una natura morta que expressa un contingut, un ambient, una atmosfera de debat, de discussió, de vida quotidiana en un poble al voltant d'una taula d'un bar.